Aquí teniu com l'estructura metàl·lica està desapareixent. Podeu visualitzar com quasi 50 anys d'autopista serà un record, un mal record, un mal somni. Estos 20 anys que hem donat de més, estos 20 anys de passar per aquí pagant, s'han acabat. Continuarem pagant, però dels nostres impostos. I estem lluitant perquè mai en la vida puguen ficar una altra taxa, un altre pagament, una altra privatització encoberta de la via pública. En aquests moments me'n recordo de moltes persones que ens han deixat i no poden gaudir d'aquests moments. Totes aquestes persones que van estar als talls, que tenien la il·lusió de veure aquest moment. Segur que aquest moment no se l'estan perdent, perquè ells també van lluitar per això. Una estructura que pareixia immortal, no? Aquí està. Tot acaba. No és res etern. Per tant, podeu veure que sí que es pot, que sí que lluitant s'aconsegueixen coses. I aquesta lluita ha sigut vostra. Dintre d'un temps passarem per aquí i ni me'n recordarem de que aquí es tenia que pagar, que agafàvem un paperet. Inclús els més moderns ja utilitzaven el teletac. Aquelles cues que es feien quan se tornava a l'estiu i als peatges passàvem hores de vegades en retencions. Però mai te trobaves la barrera aixecada dient que ells ja no eren una via ràpida. Inclús he de dir que fins els bombers els volien fer pagar cada vegada que passaven, inclús penso que pagaven. La barrera no s'aixecava quasi per ningú, excepte alguns que tenien tarja fins a l'últim moment, inclús la tenen ara per a la resta que queda de pagament, perquè n'hi ha que no paguen. I estos que no paguen són els que tenen que defensar els nostres interessos. D'aquí 400 i algo de dies, això s'irà fins a la Jonquera. Des del Vendrell fins a Saragossa. Això serà una realitat i sols, si tu ho permets, ens ho tornaran a imposar el pagament. Demanem aquí a tots els moviments que existeixen, tots els nostres companys que han de diferents autopistes, tots aquells espais que estan privant de poder circular amb més seguretat a canvi de diners, que ens uniguéssim tots i tombéssim ja este import revolucionari. Que no caiguéssim en la trampa, la mentira, d'esta vinyeta, d'esta tarifa plana, que només és una privatització encoberta de la via pública. Volem que aquestes valles surtin. Per lo menos un dia de solet estem gaudint perquè recordar tots aquells dies de fred, vent, aigua, que també estàvem lluitant per aconseguir que poguéssim veure això.
dintre d'uns dies, no sabem la data, ja llevaran les peces d'hormigó. Encara queden els carrils. Sobretot recordeu que quan vinguéssiu encara teniu que rebaixar molt la velocitat. Però no és el mateix reduir la velocitat que tindre que rascar-se la butxaca cada vegada que passàvem. Un senyor me contava que li havia representat quasi 45.000 euros de pagament perquè ell viu a Reus i treballa a Amposta. Des de que va vindre a les nostres terres a viure, ell portava més de 45.000 euros pagats aquí. I que això, naturalment, el que faria seria aliviar-lo molt. A uns, un import molt alt. Per a altres, la tranquil·litat de que el trànsit més pesat, el trànsit amb més intensitat de distància anirà directament per la AP7 i la 340 queda una carretera alliberada. Una carretera que tenim que tindre molta precaució perquè no tornin a muntar la sinistralitat que hi ha. Felicitar a tots els municipis que ens van atendre i ens van donar suport quan anàvem a fer les xerrades informatives en un principi. Agrair totes aquelles persones que ens anàvem trobant i també ens dient que miraven, sobretot quan sortien les notícies, el que estàvem fent i el que diem, i que ells sí que confiaven en el que fem. Disculpeu-me, no puc veure el que podeu escriure ni els missatges que m'esteu enviant per WhatsApp. El sol pega molt intensament i a la pantalla no veig res. No sé ni si vos estic enfocant bé tampoc. El País Valencià ha destinat a les televisions que vagin. Avui la nostra TV3 suposo que no pot estar. Naturalment, per a ells que ens han donat cobertura, també ho hem de dir, però a la millor no té la importància que per a nosaltres, al nostre territori, això significa. Un territori que la mancança d'infraestructures, en les possibilitats que arribem a tindre, ens converteix en una promesa, l'eterna promesa. Un territori amb moltes possibilitats, però sense unes bones comunicacions no existim. I això és necessari. I aquí el que tenen que fer ja els alcaldes dels municipis de Deltebre, de Jesús i Maria, que no s'encanten i que demanin urgentment que al cartell d'esta sortida Amposta Sant Carles, recordar-los-ho a tots que estem a l'aldea, que aquí també fique al cartell els seus municipis i a tots els municipis per on passa l'AP7 i tinguen proximitat, és importantíssim que fique el seu nom, perquè la gent que passe, que sàpiga que també existeixen. Si no et nombren, si no et ligen, és molt difícil que sàpiguen on estàs. Cada vehicle que passa s'emporta una publicitat i una informació només per llegir-ho. Unes pegatines que no valen diners, però lo important que arriba a ser. Si fossin per a campanyes electorals, segur que ja ho tindríem pensat. Pues invitem a tots els municipis
que facin el mateix. I a més, estem invitant també als municipis dels Friginals, Masdenverge, Santa Bàrbara, La Galera, la Sénia, perquè un accés estigui fet ja. Que no pateixen si valgui diners fer-se. Que no tinguin temor els poders fàctics del territori perquè això no faci que construir una A7. El que tenen que fer és l'accés ja. I la gent que tingui que desplaçar-se a la Sénia estalviarà un munt de temps, perquè la rotonda que tenim aquí, que hi ha una macrorotonda, quan vas entrar a Amposta, que t'has de prendre biodramines, perquè és un desastre de rotonda, que moltíssima gent se'n va directe a la entrada Aldea Tortosa, perquè això és una cagada, tingui un accés als municipis que estem dient-vos, que facin un accés, direcció Masdenverge, en una circunvalació al municipi, perquè no tinguin un trànsit que pugui ocasionar accidents, però que és vital. Estalviaria possiblement la Sénia quasi 10 minuts de temps. 10 minuts cada dia. Són molts de minuts. I avui en dia, el que val diners és el temps. No. Només me fa falta agafar la pala. Si aquestes imatges les veu l'empresa de Florentino, les veu la Caixa, dir-los-ho que han guanyat prou diners. Dir-los-ho que si això és estat aware, moltes vides s'han pogut salvar. Que per a nosaltres això era el més important, salvar vides. Nosaltres entenem que tenen que presentar números positius, però si després creen fundacions i los titulen l'ànima per estar neta, no que té que tindre sang. I possiblement això significava moltes morts. Desconec la qualitat de la imatge i realment no sé ni si s'està gravant, perquè no puc ni veure-ho. El que vos puc garantitzar és que tinc els peus plens de formigues que m'estan menjant. Cago en la mare que ho va, està avivat de formigues, això. Perquè aquí tenim al costat una altra d'aquestes infraestructures tan potents de les grans empreses. Estos grans negocis que mos tenien que canviar el territori. Aquí s'han quedat. Això és el que tenim a les nostres terres. Les nostres terres, en la capacitat que arribem a tindre, que té que ser el lloc on les grans ciutats tenen que vindre a viure, perquè aquí se pot viure amb menys diners,
però amb molta més qualitat. Ara és el moment d'invertir al nostre territori. Que no es disparen els preus, però no mos venguessin baratos. Volem empreses en qualitat i en dignitat. Ara ja tenim una via segura, gratuïta. Ara és el moment, en una situació econòmica tan dura com esta, perquè aquí, en este territori, se'ls comencen a fer les coses ben fetes. Perquè sigui el moment quan nosaltres cauen, on nosaltres mos aixequéssim. A on? Puguen vindre, que venguen el pis de Barcelona i que vegin que aquí se pot viure en qualsevol dels municipis de les Terres de l'Ebre del Maestrat amb molta qualitat. Els invitem que vinguen. Ara estem més a prop. Disculpeu si la qualitat de la imatge no és prou potent, però el nostre Josep Maria, que és el mestre, això vos garantizo que ho supera. Després, segurament ja ho millorarà, perquè gràcies a ell tenim que dir-vos que moltes imatges, molt del treball que estem fent, vos arriba gràcies a la seva tasca, a la seva feina. Som un grup de gent molt desconegut. Només ens visualitza a 2 o a 3 persones, però realment n'hi ha moltíssimes. Cada una ha fet la seva feina. El 95% queda a l'ombra, però vos dic que sense ells nosaltres no estiríem. Sense la seva força nosaltres no haguéssim invertit el temps. Han sigut bàsics i són bàsics per a aquesta lluita. Aquí no hi ha líders, aquí no hi ha capos, aquí només hi ha il·lusió per millorar. De passo aprofito a dir que totes les persones que m'estaven esperant, que ho sento, faré més tard, però això valia la pena. Naturalment, també vull felicitar a les nostres famílies, que hem sacrificat molt de temps en aquesta inversió que hem fet. Un temps que segur que no recuperem, però tenim una gran satisfacció. I gràcies als nostres familiars, al de tots i totes, perquè cada un dels elements que ha invertit temps també l'ha deixat d'invertir en les seves famílies, era per millorar la qualitat dels nostres fills i dels nostres nets. No sabran que això va ser una lluita. Pareixerà una tonteria dintre d'un temps. Però que un grapat de gent sense ni un euro de pressupost pogués tindre un moviment veïnal que pogués lluitar i plantar-los cara a les empreses i al món polític, vos garantizo que no és fàcil. Me maldareu perquè manejo molt la càmera. Josep Maria, perdona, però manejo la càmera perquè tinc les cames carregadetes de formigues i no sé quins bitxos, però m'estan inflant. Però no me'n vaig d'aquí perquè vull veure com acaba de caure aquesta estructura metàl·lica.
Em sembla que ja sé quin tallarà les ungles. Vaya qualitat. Hòstia, com talla això?
Si alguna de les persones que volia que es continués pagant, no tingui cap dubte que pot continuar fent l'ingrés i pot continuar pagant. I si vol vindre a arreglar els ferros per a tornar-la a plantar, aquí té faena, Si algú està disgustat per aquesta estructura l'estan desmuntant, recordar-los-ho que aquesta inversió s'ha recuperat 157 vegades. O sigui que no patigueu, que està superamortitzada i han recaudat lo suficient. Naturalment que volien més, però ara tenen altres possibilitats i altres alternatives, que és la nostra lluita. Perquè el dia de demà el que volen és posar un arc on tu passigues i tingues en un teletac que pagar. Igual hem lluitat perquè això no estigui, lluitarem perquè això no s'imposi. Però no et quedes a casa, no t'aconformes. Naturalment que ells no volien perdre això. I ara intentaran lluitar per recuperar. Però nosaltres no pararem.
Bueno, d'aquí pocs minuts ja caurà la part central. També voldríem aprofitar per dir-los-ho que aquí hi havia un accés que podies entrar directament a Amposta sense utilitzar la volta que es fa. També se podria intentar recuperar-se. I ara, en aquests moments, possiblement aquesta inversió, tenint això gratuït, pot ser més factible.
Bueno, ja pràcticament ja tallarem la connexió. Ja heu pogut veure en directe com una estructura metàl·lica, un espai que simbolitza l'empresa privada, ara, d'aquí uns dies, ni me'n recordarem. Passarem per aquí i no recordarem que mos va costar molts de mils d'euros i abans pessetes passar per aquí. Per tant, des de Franco, que va permetre que aquesta infraestructura tingués un benefici privat, i després els diferents governs que han hagut els ho han anat renovant, prop de quasi 50 anys, una via de pagament, ja la gaudim. I ara quedarà convertida visualment en el que és una autovia. El mateix que mils de quilòmetres que hi ha a Espanya també d'autovies, com les circunvalacions a les grans ciutats. El nostre territori ara té una carretera digna, segura i que es paga dels impostos i que la paguen tots i totes. Per tant, anem a desconnectar ja i a dir-vos que això ho estan fent a tots els peatges. I això ho volem que estigui per tota Catalunya, que no hi hagi més pagaments per un país que vol canviar la forma de pensar, la forma d'actuar, però continuem sent un país que mos baixem els pantalons a les grans empreses. Per tant, igual, Catalunya, País Valencià, Espanya, País Basc, tota la gent nostra que també està a la zona de Burgos, la gent que està treballant per tindre unes carreteres dignes a Àvila, tota aquesta gent i a tots els llocs, totes les C que hi ha a Catalunya, que siguin obertes, que s'acabi això d'una vegada. Ja n'hi ha prou.